o microantròpica, un home petit. Les paraules no solament neixen, creixen, es reprodueixen i moren, com han observat els filòlegs, sinó que posseeixen una testa, un tòrax, un ventre, un sexe. Les paraules posseeixen un cervell, una dimensió intel·lectual, per mitjà del qual poden pensar les altres paraules en relació amb elles mateixes. Perquè abans que les nostres preguntes hagin estat resoltes, venen els nostres fills a importunar-nos amb les seves. Són ells, potser, la resposta anhelada. És la pregunta, la sola resposta a la pregunta. És la pregunta viva de l'infant, la resposta a les nostres preguntes d'home gran. Poemes de l'alquimista. Versos d'amor pagà. Aprenentatge de Déu he de fer, fins que el meu braç esdevingui sagrat, per abastar el fruit d'or assaonat, que els déus abaten d'un sol tust lleuger.